La forta tempesta de dissabte a la tarda, acompanyada de pedra, va deixar més de 60 mil·lilitres al nord d'Igualada, segons l'Observatori de Pujalt, i uns 40 a Òdena. Unes pluges previstes que van provocar efectes en la circulació de vehicles i desperfectes a la via pública, com es pot comprovar en aquestes imatges compartides per Igualada News. Les conseqüències de la pluja també les va patir l'asil del Sant Crist d'Igualada, que va quedar inundat en part, segons la veu de l'Anoia. El diari informa que es va procedir a l'evacuació d'un grup d'avis en una actuació en la qual van intervenir els bombers. Les fortes tempestes d'aquest cap de setmana a la Catalunya central han provocat també un ensurt al monestir de Montserrat, quan divendres al migdia es va produir una esllavissada a la part posterior de l'hotel Abad Cisneros, provocant l'evacuació dels allà presents. Aquest dissabte al matí, els serveis de neteja han procedit a la retirada de pedres i branques. Ara no hi ha afectació, o sigui, l'única cosa que s'ha de netejar és tot el fang, la pedra, les branques que han quedat per la pel pas de l'aigua, tot el que arrossegava pel torrent de Santa Maria i pel torrent de Sant Salvador, i bàsicament això ho està fent personal d'aquí de Montserrat, com han fet també en el seu moment amb Mossos d'Esquadra, el cos de Mossos que tenim aquí a Montserrat. Una tempesta tremenda, en pocs minuts, jo crec que 20 minuts o 25 han caigut, han dit que eren 30 litres, però no veguis com baixava la riada que baixava d'aigua de la muntanya. Sortíem de l'església de veure l'Escolania, estàvem parats un moment aquí a la plaça a veure com sortia la gent i tot, han començat a caure les gotes grosses, grosses, grosses i ens hem entrat cap a la cel·la. En l'esllavissada van haver d'actuar els bombers i aquesta no va provocar danys personals. Els responsables del Parc Natural van enviar un equip de geòlegs per supervisar la zona afectada. Aquest ensurt a la muntanya coincideix amb que fa 23 anys del fort temporal al Masís que va causar la mort de 5 persones. Tothom recorda el 10 de juny de 2000, quan hi va haver, allò sí que va ser un aiguat impressionant, que es va patir a Montserrat, que va fer molt de mal. Aleshores això doncs, sempre ho tens present, i en un cas com aquest, doncs, amb la violència que queia l'aigua. Aquell 10 de juny del 2000, segons el Servei Meteorològic de Catalunya, es van registrar 170 litres per metre quadrat a la badia de Montserrat, el registre més important des de que hi ha dades.